Des del comitè de vaga de Sant Cugat volem denunciar l'actuació dels Mossos en l'acció que s'ha dut a terme aquest matí. Pocs minuts després de l'inici de l'acció de tall a les vies del ferrocarril, els Mossos d'Esquadra han advertit els manifestants que desallotjarien si l'ocupació de les vies continuava. Una vintena d'agents ha rodejat finalment els protestants que tenien una actitud pacífica i és llavors en què s'han viscut alguns moments de tensió, fins i tot arribant a desafondar les portes extensibles. En el moment en què els manifestants abandonaven caminant les vies, els agents han començat a perseguir-les amb ventes, provocant la caiguda d'algunes d'elles. Finalment, les manifestants han abandonat les vies pacíficament, rodejades pels Mossos. Un cop fora a l'estació, al carrer de l'Andana, la policia catalana ha tornat a carregar amb empentes contra el grup per allunyar-les de l'estació. L'actuació prepotent i el maltracte per part dels Mossos ha posat en risc la integritat física de les persones que eren allà i ha suposat la identificació injustificada de 5 companyes. Des d'aquí, volem denunciar que tenim un govern hipòcrita que ens anima a participar de la vaga alhora que envia els Mossos a reprimir les que estem exercint aquest dret. Malgrat tot això, no ens aturem i us animem a totes a participar de les properes accions i manifestacions de la jornada. Gràcies.